Bon dia, conills literaris. Avui l'entrevista és a la Júlia Bonjoc. Comencem! La Júlia Bonjoc té una carrera artística molt completa. Ha fet cinema, televisió, on recentment l'hem pogut veure a la sèrie Drama i Contigo. També ha fet teatre i teatre musical com Ren, La jaula de les loques, El petit príncep o Romeo i Julieta, on va guanyar el premi The Best Acting, i moltes més. Ha fet doblatge, té el 6è grau mitjà de violoncel, ha fet dansa, cant, i així podríem estar tot el vídeo. Bon dia, Júlia. Primer de tot, moltes gràcies pel teu temps i per la teva col·laboració. Bé, jo faig teatre amateur i mai m'he vist obligada a fer una obra de teatre que no m'agrada o no em sentia a gust. A tu, com a actriu professional, t'ha passat mai? Hola, Àfrica, bon dia. A veure, m'ha passat mai? Que jo recordi, no m'ha passat mai. No sé, potser hi havia alguna escena que em semblava més incòmoda o potser algun projecte que he pensat ostres, potser serà difícil que vingui gent o potser això ho hagués fet d'una manera o d'una altra, però mai m'he sentit que no m'agradés o que no estigués a gust. No. I a part, si en algun moment veig que hi ha alguna cosa que em senta incòmoda o que estic incòmoda, intento girar la perspectiva i dir, hòstia, doncs anem a passar-nos-ho bé, saps? Sempre el més important és passar-s'ho bé. I com vas decidir dedicar-te al món del teatre? Des de ben petita, els meus pares vaig tenir la sort de que ja em portaven a veure molt teatre, circ, titelles, música i realment sempre em cridava molt l'atenció. Fins que un dia vaig veure Maricel i em va flipar moltíssim veure un vaixell dins d'un escenari sense aigua i vaig pensar, uau, jo vull fer això i li vaig dir a la meva mare i la meva mare em va apuntar a una escola de teatre. Si és que realment és al·lucinant. I després d'endinsar-te dins del món del teatre, recordes o vols compartir amb nosaltres alguna anècdota que encara ara quan la recordes et fa riure? A veure, una anècdota. Ostres. No sé, me'n passen bastantes, perquè clar, fent funcions, doncs, Déu-n'hi-do, bastantes. Mira, a Rent em va passar que jo portava uns sostens que tenien molts fils. Llavors aquest fil, diguéssim que es va enganxar a la jaqueta de l'altre personatge. L'altre personatge s'anava movent per tot l'escenari i vam al final crear com una teranyina de fil del sostén que no podíem desenganxar. I clar, va ser un moment molt estrany perquè era un moment molt intens que havíem d'estar com més o menys plorosos i com discutint-nos, però clar, ens pixàvem de riure perquè clar, hi havia aquell fil tota l'estona que ens pensàvem que ens cauríem. Complicat no riure en aquests moments. Has pensat mai a deixar la cultura de banda i treballar d'una altra cosa? És complicada aquesta pregunta perquè realment és un ofici molt intermitent. Llavors, clar, tens èpoques que potser tens molta feina i altres èpoques que no en tens o que potser tens alguna cosa molt petita i potser dura 2 dies, no? Llavors, de vegades sí que penso que estaria bé tenir una feina coixí, que li dic jo, que si de cop no tens res, no tens un projecte artístic, poder tenir això que com a mínim, ni que sigui una feina de mitja jornada, poder com estar tranquil·la amb això. Què passa? Que quan vols demanar feina en un altre sector, la gent ja fa... Diguéssim que diuen, ostres, clar, però tu ets actriu, llavors quan et surti un projecte d'actriu ens deixaràs plantats. Llavors, clar, tenen aquest concepte una mica com equivocat. Llavors, jo ho entenc que per una part et diguin, ostres, no vull contractar-te, però per l'altra banda crec que estaria molt bé canviar aquest xip perquè segurament a molta gent del sector ens aniria una mica millor a nivell d'estabilitat i no seria un sector tan precari. Evidentment, hauríem de buscar feines en un altre sector perquè realment és que ningú del sector cultural pot guanyar-se la vida només fent teatre. Això és una realitat. Jo faig moltes altres coses a part de teatre per poder-me pagar el lloguer a final de mes. Llavors és una mica desolador en aquest sentit.
T'hem vist a la sèrie Drama, que es pot veure a la plataforma Plays o a TV3, fent de Scarlett, també el teatre musical com Ren amb el personatge de la Mimi, el Petit Príncep protagonitzant-lo, que actualment s'està fent al Teatre Bars. Veient que has fet televisió i teatre, què prefereixes o on et sents més còmode? A veure, és una pregunta que sempre em fan i mai sé respondre. A mi les dues coses m'agraden molt. Penso que les dues coses són expressions artístiques molt potents i al final l'actor sempre és el mitjà, no? Llavors, el teatre és més... Tens un arc de personatge amb un recorregut que saps on acabes, no? Vull dir que fas el recorregut sencer, és a dir, no està fraccionant. I amb el cinema has de saber molt bé per on passar, és a dir, molt bé l'arc que faràs, però potser la història la comences a gravar pel revés, o sigui, comences a gravar al final. Llavors, has de saber com comença i com acaba el teu personatge per saber a quina emoció estàs exactament. Llavors, em sento més còmode potser fent teatre perquè de vegades és on he estat més, però em poso molt nerviosa a nivell de públic i que si hi ha gent i que si et venen a veure, i llavors això ho passo bastant malament. Llavors de vegades prefereixo la tele en aquest sentit, però igualment també hi ha nervis amb la televisió, llavors tot és una mica confós. Però tant una cosa com l'altra m'agrada molt, és que no puc triar. El que passa que amb teatre la reacció i l'agraïment és més ràpid i amb televisió t'has d'esperar a que hi hagi tot el muntatge, la realització, etc etc. És cert que amb el teatre reps el feedback més ràpid i a tota la gent que no li agrada el teatre, què els hi diries? Doncs a tota la gent que no li agrada el teatre, crec que principalment 1. No han anat mai al teatre, o segurament 2. Han anat molt poc al teatre i han vist només una sola obra que potser no els hi ha agradat i que potser no era l'edat correcta per anar a veure aquella obra de teatre en concret. I penso que hi ha gent que està molt equivocada perquè dir que no t'agrada el teatre és com dir que no t'agrada la música o no t'agrada el cinema. Realment hi ha tanta varietat de teatre i tants tipus d'estils de teatre que realment és molt difícil dir, hòstia, és molt fàcil dir no t'agrada el teatre, no m'agrada el teatre, per això no hi vaig. És que potser no hi has anat mai i potser no has anat a veure aquella cosa en concret que t'agrada. Si no li dones una oportunitat a triar un tipus d'estil que t'agradi o descobrir alguna cosa que et sorprengui, és que realment és que ets una persona molt ignorant. No? O és com, no m'agrada anar a museus. És que potser no t'agrada anar a veure museus on hi hagi un tipus de pintura medieval, potser és que t'agrada més un art més contemporani. És que realment aquí és on hi ha una cosa molt ignorant a nivell cultural. Llavors penso que aquí hi ha un error a nivell educatiu que s'ha de revisar, perquè els nens haurien de veure molt més teatre, potser una obra de teatre cada 2 setmanes, o potser cada setmana una obra de teatre i que s'anés adaptant a les seves necessitats educatives i després que el nivell artístic s'anés elevant mica en mica que es van fent grans. Llavors és una manera de fidelitzar el públic i també de que la gent pugui descobrir que el teatre no és una cosa avorrida i sense cap mena de sentit, que potser hi ha alguna obra que a una persona li sembla avorrida, però a una altra persona li sembla apassionant. Però com en el cinema,